Amarrat a l'actualitat, el Port Vell, amb gairebé 100 anys d'història, el Pailabot Santa Eulàlia és l'embarcació amb què arriben cada 5 de gener ses majestats. I és aquí mateix on el seu enviat, el carter reial, recull les cartes dels més petits. Hola, bona tarda. Ui, espera, que l'has de posar tu aquí, que això dona més sort. Un cop a bord, pares i mares amb els menuts visiten el vaixell insígnia del Museu Marítim de Barcelona. En la primera jornada, al moll de la fusta, s'han atensat al Santa Eulàlia ja unes 1.200 persones i el carter i les ajudants reials han comprovat que, en general, els infants han estat bons minyons al llarg de l'any. Sí, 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 tots a la mainada es porta bé. I el que no ha sigut massa bé, en quant a alguna travessura, avui estan més que penells. He vingut a donar-li la carta als Reis, perquè em portin coses de tota la família per tots aquí. Jo, peluches. I també un videojoc de ballar. El joc de Mario Ventures de la Wii i el laberinto mágico. Ho vam veure a la web de l'Ajuntament, a la web de Nadal, i ells no havien pujat mai aquí tampoc. I ja que els Reis també venen amb aquesta embarcació, doncs que podia, que era una bona idea per ells. I no només en aquest espai que connecta amb el Mediterrani es recullen les missives. Al pati de l'Ajuntament, també fins al 4 de gener, al matí i a la tarda, els nens i les nenes s'hi poden acostar amb la llista dels seus desitjos. Els atendran un any més la patge Estel o el patge Gregori. Que es portin igual o una miqueta millor que l'any passat i que hi hagi molta màgia i molt amor, que és el que sempre rebem. Jo, sobretot, una de les coses que m'agrada més demanar als nens és que facin de nens, justament. Penso que de vegades els hi estem demanant massa coses que no poden fer o que són difícils. Bueno, a vegades em porto bé i a vegades no. I he demanat un ordinador, una pilota. El calendari del grec, Playmobil de l'Oest i salut. Així doncs, durant 3 dies, els diferents emissaris dels Reis es troben repartits per la ciutat. I al moll de la fusta, l'embarcació que aviat trepitjaran els Reis, la quitxalla ja frisa perquè arribi la nit més màgica de l'any.